Molt bé. Doncs res, bona nit, benvinguts i benvingudes tots. I gràcies per estar aquí celebrant amb nosaltres aquest 12è aniversari, aquest retorn de Júpiter de l'aula. D'entrada, tots els que som aquí, segur que compartim un interès comú, que és descobrir noves dimensions del coneixement, que és comprendre millor què és la vida, què estem fent aquí, com podem transitar la nostra vida amb sentit, amb capacitat de desenvolupar-nos, de créixer i de potser de descobrir qui som i de trobar la millor versió de nosaltres. I és precisament aquest impuls, tot això que parlem, que té molt a veure amb el protagonista d'avui, de la xerrada d'avui, que és la nostra funció de la psique, Júpiter. Així que donem la benvinguda a Júpiter aquest vespre, li donem la benvinguda i res, espero que gaudiu d'aquest petit viatge que us he preparat. Vaig a compartir una presentació. En aquesta presentació hi ha moltíssimes imatges, hi ha poques paraules, jo intentaré anar dotant de significat aquestes imatges, però és una cosa molt interessant perquè Júpiter ens ajuda a dotar de significat a les coses, segons la nostra manera d'interpretar, segons la nostra manera, segons el nostre codi ètic interior, segons com nosaltres hem viscut, segons quines experiències vitals i sobretot com entenem i dotem de significat a les coses. Aleshores, les imatges fan que a mi se'm despertin certes interpretacions interiors o se'm despertin certs impulsos personals o em despertin certes emocions, certs pensaments, certes idees que a vosaltres us en desperten unes altres. Júpiter sempre ens acompanya per dotar de significat allò que veiem, allò que experimentem. I així que us convido a reflexionar sobre les imatges també, perquè potser algunes coincidiran amb el que jo sento i vull expressar i potser algunes no coincidiran. I això també us ajudarà a vosaltres a preguntar-vos i a dotar de significat què significa per vosaltres aquestes imatges. Aleshores, ja és una primera proposta que Júpiter ens fa, en aquest sentit, d'anar sentint com aquestes imatges van despertant coses interiors de nosaltres i com podem interpretar o dotar de significat en aquestes coses que ens van despertant. D'acord? Què vull expressar amb aquesta imatge? Tot treballa conjuntament per la unitat. Des de l'astrologia és un treball molt curiós perquè barreja dues tècniques molt especials, que és l'anàlisi i la síntesi. Aleshores, moltes vegades quan estem estudiant o estem interpretant un planeta o un signe, o un planeta amb un signe, o una casa, o un aspecte, o un trànsit, o un planeta dins una revolució solar, moltes vegades ens focalitzem precisament en aquest factor astrològic, en aquest significador astrològic, i podríem creure en algun moment que és independent de la resta del que està passant dins la nostra vida. Però no, totes les funcions de la psique treballen conjuntament per un procés unificat. Tot treballen, cada una des de la seva missió, des de la seva funció, col·laboren, treballen conjuntament per crear un camí únic de desenvolupament personal de la nostra psique. I és una cosa que és interessant perquè també és un reflex una mica d'aquest món holístic, on sentim a vegades que estudiem les coses des de les parts, però després el que ens adonem és que totes conjuntament treballen en un objectiu unificat de desplegament. És com si aquest desplegament de la psique és un desplegament màgic que desperta, que sovint és misteriós, però que té aquesta intenció d'unitat, on a vegades ho vivim de manera separada, de manera com dissociada, però que si podem elevar-nos una mica en perspectiva, podem entendre i sentir aquest flux d'unitat que ho uneix tot. Alhora, tots els que fa anys que naveguem pels mars astrològics i els que us enceteu de fa molt poc, ja veureu que l'astrologia ens proposa... Això són dues reflexions prèvies que penso que són interessants abans de començar a parlar de Júpiter. Ens proposa contínuament un treball d'anàlisi i de síntesi. Contínuament estem analitzant aspectes significadors i després els hem d'unir dins una síntesi. Hem de fer que tots aquests significadors agafin sentit i s'uneixin dins un missatge, dins una interpretació o dins un sentit que s'està desplegant allà.
D'altra banda, l'astrologia també ens convida a fer treballar els dos hemisferis, perquè d'una banda hi ha tota una part d'interpretació que és molt tècnica, que és molt lògica, que és molt analítica, però d'altra banda també hi ha tota una part des de l'altre hemisferi que és creativa, que és emocional, que ens ajuda a unir aquesta informació d'una manera determinada, atenent a certes emocions, a certes intencions, a com jo puc treballar aquest missatge de manera que el resultat sigui creatiu, sigui respectuós, tingui la intenció que jo vull tenir. Aleshores, contínuament estem treballant des d'aquestes dues dualitats, anàlisi i síntesi, i des d'aquests dos hemisferis. I penso que tot això també segueix anant en aquesta direcció de trobar una unitat, de trobar aquest desplegament d'unitat que segurament és interessant i revelador per nosaltres i per l'altra persona. Hi ha una altra reflexió que penso que és interessant, que és aquesta. Consciència, et veig. Sovint, quan estudiem o practiquem astrologia, treballem d'astròlegs, ens preguntem i revisem sovint què és per nosaltres astrologia, quin paper tenim com a astròlegs. Segurament cada un de nosaltres hi té un paper particular, depèn de la seva idiosincràsia personal, de la seva personalitat, del seu moment personal i també del seu estat de consciència. Però segurament n'hi ha un que compartim tots, que és portar la consciència, posar paraules, comprendre, fer veure, portar a la llum processos, impulsos, idees, desitjos, bloquejos o pors que sentim, entre moltes altres coses. És com si il·luminéssim amb una llanterna una cosa que està allà i donem lloc, la fem present, li donem la benvinguda i fem que agafi presència. És com jo li dic que en aquest aspecte de mi sigui una emoció, sigui un bloqueig, sigui un impuls, sigui un desig, sigui alguna cosa que està volent emergir de mi. És com si jo li dic, et veig, ets aquí. En el moment en què jo soc conscient i porto la consciència, és com si em donés la benvinguda i jo, de cop i volta, em torno més receptiva, em torno més oberta, la faig més present dins la meva vida i la puc utilitzar més. És com si així ens tinc una relació molt més conscient i directa i activa amb elles, amb aquest aspecte de la psique al qual jo estic veient, estic il·luminant, estic portant-me a la consciència, el puc fer servir, soc més receptiu i segurament ell és més viu en la meva vida. Puc escoltar més el que m'està dient, puc escoltar més el que m'està ensenyant, puc escoltar més què li passa. És a dir, jo com a individu puc escoltar aquesta funció de la meva psique des d'un punt de vista molt més conscient i puc fer que ella m'ajudi a acompanyar, enriqueixi tots els meus processos vitals. Aleshores, aquest és un dels grans papers de l'astrologia. És portar a la consciència, dir, et veig, tots aquests aspectes de la nostra psique que a vegades són invisibles, que a vegades els menystenim, que a vegades no en som conscients, que a vegades ens oblidem d'ells, que a vegades no ens hi donem suficientment valor, que a vegades ni tan sols sabem qui són, perquè creiem que no els tenim. Aleshores, penso que aquest veig és importantíssim en el paper d'astròlegs. I això és una mica el que intento fer amb la proposta d'avui de Júpiter, a veure si veiem una mica més el nostre Júpiter, a veure si el fem més present a les nostres vides, a veure si fem que l'escoltem més, que puguem rebre, escoltar, tot el que ens està convidant, tot el que està, aquesta funció de la psique dins nostra que té moltes coses a dir-nos, té un missatge important, forma part del nostre desplegament. Penseu que és només una funció de la psique. Nosaltres, com a individus, en tenim moltíssimes de funcions de la psique. Cada una té la seva missió particular. Totes elles sumen perquè nosaltres evolucionem com a individus. Però, en aquest cas, Júpiter té la seva. I anem a mirar a veure si podem donar-li vida, fer-lo present, donar-li la benvinguda, que sigui més present a les nostres vides. Doncs som-hi. Benvingut sigui Júpiter. Comencem amb Júpiter. Júpiter té una missió específica per si mateixa i el seu anàlisi ens ajuda a comprendre-la, però alhora té un paper rellevant i imprescindible, com hem dit, en tot el conjunt del que és la psique. I el seu paper és un paper que té a veure, com veurem ara, amb el principi d'expansió i de creixement personal a través de diverses estratègies. Dins nostre és el principi que ens ajuda a expandir-nos,
a créixer, per a projectar-nos endavant i millorar el nostre procés d'individuació, qui som com a individu, i alhora desenvolupar-nos dins el marc col·lectiu més gran, amb confiança, amb significat i amb integritat. Aleshores, aquesta funció de la psique és l'encarregada d'aquest creixement personal per a projectar-nos endavant, per ser la millor versió de nosaltres, quan volem créixer, quan volem millorar personalment, en consciència, en principis ètics i filosòfics, en comprensió, en experiència, en oportunitats. Aleshores, la perspectiva sobre on som i on podem o volem estar, on som i cap a on volem anar, cap a on ens volem obrir, cap a on volem créixer. El sentit que donem en aquest creixement, el sentit vital, el sentit ètic, el sentit filosòfic, el sentit de consciència que donem en aquest creixement a través de l'exploració de noves obertures, de nous horitzons, de noves experiències, de noves oportunitats i la integritat amb què fem aquest desplegament seran factors imprescindibles perquè el creixement sigui coherent i tingui significació vital per a nosaltres. Aleshores, què necessitem per començar el que ens proposa? Jo aquí us he fet una proposta una mica jupiteriana. Necessitem un full de ruta, necessitem un mapa i necessitem una brúixola. Com veieu, aquest full de ruta, aquí veiem un senyal, un rètol, que indica una direcció, però que no té contingut. Tenim la intenció d'anar cap a un lloc, tenim la intenció d'obrir-nos. Hi ha segurament una direcció marcada, però cap a on anirem, això ho anirem descobrint a mesura que anem fent el camí. Aquesta és la màgia de Júpiter. A mesura que anem transitant, descobrint, aprenent, explorant, comprenent, entenent, dotant de significat. Llavors, a mesura que avancem, veurem fins on arribem. I és probable que arribem molt més lluny del que ens pensàvem, no? Per això el rètol està en blanc, perquè també és aquesta una de les propostes, no? Que ens ajuda a descobrir cap a on vol anar el nostre sistema. Nosaltres, a vegades, de la consciència ens quedem una mica petits. I quan posem en marxa tots els nostres recursos, allà potser podem arribar més lluny del que ens pensàvem, no? Què necessitem també? Un mapa. Perquè el mapa ens indica aquests camins seran coherents, et porten a un bon lloc, aquests camins potser et causen algun problema. Potser allà et quedes una mica enfangat, o potser allà et quedes una mica a punt de peu de precipici, o potser allà et trobes experiències que seran complexes, no? Per tant, necessitem un mapa per saber per on hem de transitar. I una brúixola perquè ens aportarà diferents reflexions per veure com ens orientem dins aquest procés. Anem a explorar una miqueta aquestes tres eines que tenim per desplegar aquest Júpiter. La primera és aquest full de ruta. El full de ruta, que és aquesta direcció, ens marca una mica els objectius i dinàmiques que entren en acció quan volem contactar amb el nostre Júpiter, quan volem, o la nostra funció de la psique, Júpiter dins nostre, vol obrir-nos o està demanant-nos aquesta expressió de creixement personal. Doncs, quins objectius i dinàmiques hi estaran implicades? Ens convida a explorar, com veiem aquí, un entorn molt més gran i desconegut que ens obre a nous horitzons, a noves possibilitats, a nous potencials per desenvolupar, que moltes vegades no coneixem. Ja sabem que volem anar en aquella direcció, però allà on arribarem, aquesta és la màgia també de Júpiter, que formarà part del camí, ens desperta les ganes de créixer, d'expandir-nos, d'anar més enllà, de volar. És generador d'oportunitats, de creixement i de millora. Ens ajuda a trobar significat i a comprendre les experiències o el que ens està passant, dotant-les d'una visió més en perspectiva, de totalitat, per entendre, per comprendre què és el que s'està movent. I ens demana també, ens ajuda a entendre què és el que està volent emergir dins nostres i per a què, no tant per què, sinó per a què això està volent emergir dins nostres. Ens permet també definir un codi ètic dels nostres principis i filosofia de vida, que són els que marcaran una mica la nostra manera de viure, quines oportunitats creiem que volem obrir, de quines oportunitats ens sentim mereixedores, de què ens sentim capaços de fer, de crear, de buscar, d'aprendre, de viatjar, d'anar més enllà. I alhora és generador de creences. Ja veureu que les creences amb Júpiter és un tema bastant important. Ens encomana confiança, ens encomana fe,
ens convida a ser curiosos, desperta la nostra motivació i el nostre entusiasme. Ens connecta amb un coneixement superior, en consciència, i ens permet revertir-ho també en saviesa. Aquí, dins d'aquests dibuixos, ens parla una miqueta de tot això, com volem obrir-nos a experiències noves, com hem de buscar també nosaltres la manera com obrim les eines que ens permeten obrir-nos a aquestes experiències. Com això també en algun moment determinat ens ajuda a volar, ens ajuda a anar més enllà del que coneixíem, però alhora ens dona una perspectiva sobre on estem, on volem anar, què s'ha quedat petit, què vol créixer, què vol emergir. També tot això haurà d'estar molt connectat al nostre codi de creences, als nostres principis de filosofia de vida i també el que creiem que és possible o no és possible. També hi haurà una part que ens demanarà integritat, aquesta integritat sobre allò que nosaltres sentim que és correcte, que és bo, que estem dins el lloc on toca. Tot això ens ajudarà a dotar de significat, a entendre, a comprendre coses, a formar part d'un entorn més gran des del qual ens vinculem des dels nostres principis ètics, i això també ens ajudarà a desenvolupar aquest arbre del coneixement, aquesta com saviesa o consciència personal interna. Seguim el mapa. Quines estratègies o recursos es poden activar? Hi haurà estratègies harmòniques i hi haurà estratègies desharmòniques. Doncs segurament les harmòniques ens portaran per camins més segurs, més interessants, més coherents, més equilibrats, i les estratègies disharmòniques ens portaran per camins més complexes, més difícils, més perillosos o potser una mica més tòxics. Anirem a veure. De fet, tant és si n'agafem uns com n'agafem els altres, perquè de tot s'aprèn. I Júpiter precisament a Rosa ens diu de totes, de qualsevol experiència estem aprenent. Però potser arriba un moment en què ja no volem agafar els camins tan difícils i volem començar a agafar camins una mica més fàcils. Aleshores explorem una miqueta quins són aquests camins. En un sentit harmònic, les estratègies harmòniques són totes les estratègies que jo genero per despertar aquest creixement personal, aquest impuls de descoberta, des d'una energia que ens ajuda a transformar la nostra confiança en acció de creixement coherent i saludable. Totes les que ens aporten energia positiva i ens ajuden a encarar els reptes amb integritat, amb significat, amb aprenentatge i amb sentit de l'humor. Totes les que ens ajuden a expandir-nos i a millorar. Quines trobem aquí dins? Doncs, en aquest sentit, tot allò que genera noves oportunitats, l'optimisme, la positivitat, la curiositat, la motivació, l'esperit d'aventura, el permetre, moltes vegades volem controlar-ho tot molt, i poder despertar nosaltres l'esperit d'aventura fa que ens obrim com amb una innocència, amb una mirada al món que és nova, que és novedosa, on jo interpreto les coses de nou. És com quan viatges, que tot el que veus és com que et genera impulsos, i fa que es despertin coses noves a dins, com si diguéssim. Estudiar, el viatjar, el conèixer, tenir fe en nosaltres i en la vida, el confiar, el superar les pors i bloquejos, la recerca de la veritat, tenir aspiracions, voler créixer i arribar a esdevenir, a ser, voler generar prosperitat, no abundància, i en parlarem després del tema entre prosperitat i abundància. Tot el que promou el creixement personal, la perspectiva, la comprensió, l'impuls de superació i de progrés per encarar reptes en moments complexes. Valor per a córrer riscos interessants, generositat, promoure una ment inspirada, energia i entusiasme per aconseguir el que volem, franquesa, bon judici, jovialitat, ganes de millorar, capacitat d'encomanar entusiasme en fe i a la vida, compartir el que s'ha après, poder transformar la nostra confiança en acció. Ens aporta l'energia i ens ajuda a encarar els reptes en sentit de l'humor i amb jovialitat. En sentit disharmònic. Seran totes les estratègies que ens porten a un creixement desmesurat, on es perd el sentit o la direcció del que es fa. Es fan les coses perquè sí, o es fan les coses amb un extrem que depassa tota coherència, depassa tot equilibri, on totes les que provoquen, per exemple, la manca de respecte cap a nosaltres, cap als altres o cap a l'entorn, totes les que ens fan sentir que som superiors a la resta o que ens desvinculen del nostre codi ètic i de la nostra filosofia de vida. Què trobaríem aquí? Doncs l'arrogància, l'exageració,
els riscos innecessaris, un optimisme o una eufòria que són eixelebrats, que no són coherents, que estan desequilibrats, que estan en excés, temeritat, tendència a excedir-se massa o esperar massa de les coses. Prometre o prometre'ns més del que podem després realitzar, fer. Creixement desmesurat de qualsevol cosa, inflació, malversació, cobdícia, trivialitat, frivolitat, desig incontrolat, dispersió de l'energia, voler massa, superficialitat, o, per exemple, un excessiu idealisme, una fe cega amb les coses, un fanatisme i un dogmatisme, forçar els altres a seguir el propi camí, les meves idees són les bones, són les correctes, presumpció, proselitisme, credulitat, creure-s'ho tot, estar completament... Sempre tampoc tenir un codi de creences que no és estable i que contínuament està canviant perquè jo em deixo convèncer per qualsevol cosa que m'estan explicant, no? Fanfarroneria, excés de confiança, manipulació a través de grans idees o hipocresia, no? També despreocupació de les conseqüències dels nostres actes, autoindulgència, sentit d'eufòria i entusiasme que no es tenen en compte les emocions a la millor dels altres o les sensibilitats o les necessitats dels altres, no? I responsabilitat en aquest sentit. Aleshores, és interessant veure quan jo em moc en un sentit o en un altre, si estic utilitzant dins el meu mapa de desplegament personal estratègies harmòniques o estratègies disharmòniques. Aquí, per exemple, això ja és un petit annex més astrològic. Jo, per exemple, podria relacionar la funció de la psique Sol amb la funció de la psique Júpiter i pensar en una estratègia harmònica i en una estratègia disharmònica. Per exemple, una estratègia disharmònica seria voler brillar més que ningú. Una estratègia harmònica podria ser comprendre què vol dir brillar i ser capaç de veure el meu propi brillantor i també de copsar la llum amb la resta de persones. Un altre exemple, entre la Lluna, per exemple, i Júpiter, entre la funció de la Lluna i Júpiter, entre la funció de la psique Lluna i la funció de la psique Júpiter. Per exemple, una disharmònica seria estimar i donar sense límits. Una harmònica seria explorar noves maneres d'estimar d'acord amb la meva filosofia personal. Un altre exemple, per exemple, entre la funció de la psique Mercuri i la funció de la psique Júpiter. Una disharmònica. Les meves idees són les úniques que són bones. M'heu de creure, jo tinc la veritat. O una harmònica. Per què no compartir les nostres idees i potser jo prendré alguna cosa de tu i tu prendràs alguna cosa de mi? Entre Venus i Júpiter, entre les funcions de la psique Venus i Júpiter. Una disharmònica. Vull comprar tot el que m'agrada. O una harmònica. Soc íntegra a l'hora de decidir què compro. Una entre Mart i Júpiter. Per exemple, portar l'acció, una disharmònica seria portar l'acció al límit, cremar-se, rebentar-se. Una disharmònica podria ser la meva acció va en una direcció que realment té sentit per mi. Hi ha un sentit, hi ha un significat i cap allà dirigeixo la meva acció, dirigeixo la meva energia, dirigeixo el meu barrer. Un exemple, per exemple, entre Júpiter i Júpiter. Un creixement desmesurat, un provar-ho tot, des d'una disharmonia, on jo, en català diem totes les masses piquen, és com portar a l'accés a aquest sentit de creixement desmesurat, no? O una harmònica seria, per exemple, créixer en una direcció que m'aporta aprenentatge i consciència. Entre Saturn i Júpiter podria haver, en disharmònica, un excés de responsabilitat, voler-me responsabilitzar de tot. O una harmònica podria ser prenc responsabilitat amb sentit i perspectiva sobre el que és important per mi en aquest moment de la meva vida. Una, per exemple, entre Urà i Júpiter. Una disharmònica podria ser una persona que és un rebel sense causa, un perquè sí. O, en canvi, una harmònica podria ser revoluciono unes creences que en aquest moment ja són obsoletes per mi. Faig un canvi de paradigma, la revoluciono. Per exemple, un exemple entre Neptú i Júpiter podrien ser una disharmònica, un escapisme. Aquest món és massa feixuc, vull escapar-me. O amb una harmònica podríem estar parlant d'explorar maneres de col·laborar en una consciència més global, generant generació. Ja volem, després més endavant, hi ha una petita reflexió sobre el que significa generar generació i generositat. Un exemple entre Plutó i Júpiter, per exemple, una disharmònica podria ser una catarsi destructiva.
Una harmònica, una catarsi que aporta descoberta de sentit i de comprensió, que m'ajuda a entendre coses, m'ajuda a descobrir coses. Una entre Quiró i Júpiter, per exemple, podria ser jo em victimitzo perquè no em sento amb dret ni soc mereixedor de créixer. O no tinc, no em permeten créixer. Una harmònica podria ser comprendre la ferida, aquesta ferida i dotar-la de significar m'ajuda a créixer i avançar. Veieu? Com jo puc viure Júpiter des d'un lloc que és harmònic o des d'un lloc que és disharmònic. A vegades totes aquestes estratègies disharmòniques no són perquè siguem unes persones tòxiques o dolentes, sinó perquè segurament al darrere hi ha mancances, o al darrere hi ha temes a sanar, o al darrere hi ha pors, o al darrere hi ha inseguretats, o al darrere hi ha patrons inconscients. Aleshores, adonar-nos que estem a vegades utilitzant, perquè ho estem fent tots, estratègies disharmòniques, m'ajuda a descobrir que ja hi ha alguna cosa que segurament s'ha de resoldre. I m'ajuda, és un indicador d'anar a un lloc on poder arreglar, sanar, curar, portar la llum, resoldre, processar des d'un altre lloc, des d'una altra manera. Aquesta descoberta, quan jo me n'adono que utilitzo una estratègia disharmònica. D'acord? Mai res des del judici. Tot té una intenció positiva i tot està allà perquè aprenguem. Això també penso que és un dels grans missatges de Júpiter. Tot té una intenció positiva. I si és allà és perquè hi ha alguna cosa que hem d'aprendre, que ens hem d'adonar, que hem de descobrir, que hem d'explorar i que hem d'incorporar segurament en el nostre sistema de creences o en el nostre sistema de vida o en la manera com nosaltres vivim la vida des d'aquesta comprensió, des d'aquesta comprensió que ens portarà cap a consciència i ens portarà cap a saviesa. Entrem en la tercera fase de aquestes eines que ens ajuden a explorar Júpiter. Jo l'he titulat la brúixola de Júpiter. Aquestes 8 reflexions, que són aquestes. Reflexions que penso que són interessants fer-nos en general a la nostra vida i especialment quan volem explorar una miqueta més què ens està aportant, què ens està convidant Júpiter. La vida com a viatge, cosmologia i ètica, tipus de creences, saviesa, fe i optimisme, prosperitat, generositat i integritat. Els anem veient una mica una a una. A mi m'agradaria que aquesta imatge m'encanta i m'agradaria també que tots us deixéssiu sentir un momentet què us proposa aquesta imatge, què desperta en vosaltres. M'agrada molt perquè tot és fosc, però aquí hi ha una nena que porta una maleta, que està obrint un camí amb la seva pròpia llum i que té ganes d'avançar endavant i que porta tots aquests globus, que són els planetes, però són les funcions de la psique, tots aquests recursos interns personals que moltes vegades els tenim molt més actius dels que ens pensem. I si fem servir aquell et veig a la nostra vida, és possible que molts d'ells siguin més presents dels que ens pensem a nosaltres. Aleshores, la vida penso que s'ha de prendre com un viatge, com una exploració, com una descoberta per a comprendre. Hi ha d'haver alguna cosa d'esperit aventurer, alguna cosa d'esperit infantil en aquest sentit, innocent, de poder voler-nos meravellar per alguna cosa que no coneixem, que està esperant allà que nosaltres anem, que segurament té un missatge per nosaltres. Hi ha alguna cosa allà que despertarà en nosaltres i que farà que veiem la vida d'una manera diferent. Quan ens enfoquem en un objectiu, seria interessant centrar-nos en el camí i gaudir-lo. Perquè moltes vegades ens concentrem ja molt en l'objectiu al final. Penso aquí, és una miqueta com el viatge a Ítaca. Està molt bé, és com aquest rètol en blanc. Sí que hi ha una indicació que jo vaig cap allà, però el més important segurament és la vida com aquest viatge, no com aquest destí on arribaré, sinó com el viatge que transito per arribar allà on hagi d'arribar. Aleshores, hem de gaudir d'aquest camí, hem d'estimar-lo, gaudir-lo i ser conscients en quin estat el transitem, quins recursos ens acompanyen, quina energia hi posem, quina ment hi posem, quines creences hi posem, què podem aprendre d'aquest viatge i les oportunitats que ens poden obrir durant el camí.
També reflexionar sobretot sobre quina llibertat ens permetem per a poder realitzar aquest viatge. I això també ens vincularia amb el tema de creences, que més endavant el veurem, no? Més endavant no, ja, que ve aquí. Tipus de creences. Mireu, jo les creences les veig com aquest arbre. És a dir, són com aquestes arrels que fan que jo creixi en una direcció o creixi en una altra. Sostenen el meu creixement. Aleshores, hem de ser molt conscients de les creences que ens mouen, perquè seran segurament les que marcaran el que és possible o no a la meva vida, el que crec que és correcte i el que crec que no és correcte, el que crec que em mereixo i el que crec que no em mereixo, o el que crec que puc o no puc. Així seria una llista infinita. La nostra vida es regeix bastant pel que fem i pel que pensem, però som el que fem i el que pensem o podem canviar-ho? De què depèn? En gran part de les nostres creences, perquè ens enfoquen cap a uns valors ètics i morals del que és possible, el que no, el que està bé, el que està malament, i des d'aquí prenem moltes decisions. Les creences són aquestes idees conscients o inconscients, perquè n'hi ha que són inconscients, que no sabem qui són, sobre com és el món, sobre com he d'actuar, sobre com puc actuar. Poden provenir del nostre entorn familiar, del nostre entorn cultural, del nostre entorn social, religiós, d'experiències personals, conscients o inconscients. Són necessàries perquè defineixen el nostre marc de referència per poder viure, però cal revisar-les de tant en tant. Tipus de creences. Hi ha molts títols, jo us n'he posat un parell. Hi ha unes que dic desadaptatives i unes que són adaptatives. Diguem que les adaptatives serien les que serien una mica destructives, serien una mica tòxiques o no respectuoses cap a nosaltres o cap als altres. En canvi, les adaptatives són creences que són beneficioses i respectuoses cap a nosaltres i cap als altres. Per exemple, un exemple de creença desadaptativa. Prioritzo el que necessiten els altres i em sacrifico perquè si no, no soc bona persona, o soc egoista, o no soc prou espiritual. Així soc responsable, soc bona persona i ajudo a tothom. Això des del meu punt de vista seria una creença desadaptativa. Quina seria la creença adaptativa d'aquest mateix exemple? Tinc l'habilitat de comprendre i defendre quines són les meves prioritats per a centrar-me en el que és important per a mi en aquest moment de la meva vida. I des d'aquí prenc decisions coherents, sanes i equilibrades cap a mi i cap als altres. I potser en un moment determinat el que faré és prioritzar a l'altre, però ho faré des d'aquí. I en un altre moment estaré prioritzant-me a mi perquè sentiré que és allò on he d'estar. La diferència entre adaptativa i desadaptativa és que una sol ser inhibidora, repressora o tòxica cap a mi o cap als altres, i l'altra és beneficiosa cap a mi o cap als altres. Si jo em moc des d'una o em moc des de l'altra, les meves decisions seran completament diferents. Una altra manera de veure les creences, des de creences limitadores o creences motivadores. Les limitadores ens limiten, ens retallen, ens empresonen les nostres accions i les nostres experiències, generen inhibició, generen repressió i fins i tot culpa. Les motivadores, en canvi, ens conviden a explorar. No ens prometen res. No ens prometen resultats, no ens prometen expectatives. Ens conviden a explorar. Ens conviden a posar-nos a prova per créixer i per adquirir més experiència, per obrir-nos a la vida. Per exemple, una experiència limitant podria ser: no soc prou intel·ligent i no me'n sortiré, per tant renuncio d'entrada, encara que em faci molta il·lusió o sigui molt important per mi estudiar una cosa. Com per exemple astrologia. Una experiència motivadora. Puc aprendre el que necessito perquè encarar aquest repte és important per a mi. I potser no és tan important el resultat que obtindré com allò que aprendré si m'obro, més enllà dels meus judicis i més enllà dels meus prejudicis. És a dir, sense judici i sense prejudici. I potser així descobreixo algun recurs o habilitat que si no ho provo no ho descobriria mai. La primera em desempodera
em baixa l'autoestima i em fa molt petita i fa que cada vegada expressi menys, que cada vegada em senti més limitada i cada vegada deixi que el meu sistema es vagi com encongint. La segona el que fa és que confia en mi, em puja l'autoestima i m'empodera. Em col·loca en un altre lloc. No em promet res, però m'obre les ales i em permet que jo arribi fins allà on pugui o vulgui arribar. De totes aquestes creences, a través de les quals vivim, van canviant, evidentment. A mesura que anem aprenent, anem renovant les nostres creences. N'hi ha algunes que són relativament fàcils de detectar. N'hi ha d'altres i de poder canviar la millor amb una decisió, amb molta consciència, amb feina i amb una estratègia. Però n'hi ha d'altres que solament són difícils de canviar, perquè estan vinculades amb ferides, amb patrons inconscients, emocionals, com poden ser no soc mereixedor, no soc estimable, tot em va al revés, sempre tinc mala sort, no soc prou bona. D'algunes d'aquestes en som conscients, d'altres no en són gens conscients. I si no en som conscients ens costarà realment més canviar-les, no? Segurament per canviar aquestes creences haurem de passar per un procés terapèutic o per un procés sanador. Però quan ens adonem que una creença d'aquestes és molt interessant perquè ens està dient, ei, aquí hi ha alguna cosa que ha de ser sanada, aquí hi ha alguna cosa. És un indicador, és a dir, tant és si tenim creences, és a dir, l'important és poder anar detectant aquestes creences, de cop i volta descobrim una creença i no ens hem de quedar clavats allà, sinó que senzillament allò és un indicador, és una llanterna que il·lumina cap a un lloc on segurament serà molt interessant anar a rescatar alguna cosa allà dins, no? Poder anar al fons de la ferida o al fons del sabotatge, que sol estar amagat i potser pot venir d'antic, no? I això ens pot portar a una curació a les nostres vides. Aleshores, el tema de creences sí que és un tema que, igual que el tema d'emocions, tant el tema d'emocions com el tema de creences, ens ajuden a detectar aspectes de nosaltres que segurament volen ser portats a llum, volen ser sanats. Cosmologia i ètica. La funció de la psique representada per Júpiter ens permet tenir una mentalitat àmplia. Vol obrir-se al coneixement i ser tolerants amb molts punts de vista diferents al nostre. Ens ajuda a cercar aquestes grans idees universals, idees filosòfiques, principis generals i a gaudir d'un bon debat. Però no sempre ens permet estar oberts o influït per aquestes idees. Aquí hi ha d'haver un bon equilibri entre els meus principis i els principis als quals jo m'estic obrint. He de revisar que els meus principis es vagin actualitzant, però tampoc he de poder ser íntegre i defensar els meus principis des d'una bona coherència i una bona autoestima i un bon empoderament personal. Aleshores, és com poder navegar entre aquesta revisió de què penso. Penseu que quan estudiem astrologia contínuament estem revisant la cosmologia i el que és ètic. Què és la vida? Com vull viure? Com vull plantejar-me les relacions? Com me les estic plantejant? Què és per mi la feina? Com vull contribuir al món? Com puc respectar propostes que són diferents a la meva manera d'entendre? Com puc entendre el meu fill? Com puc entendre el meu marit? Com no puc enfadar-me amb ell quan ara de cop volta veig que les seves prioritats són diferents que les meves? És a dir, contínuament amb astrologia estem lidiant amb principis personals i ens ajuda a entendre que hi ha altres principis que no són els nostres. I això desperta respecte, curiositat i obertura cap a fora, però ha d'haver un cert equilibri entre el respecte i l'obertura i com jo convisc, o com jo m'adapto, o com jo reviso, o com jo m'enriqueixo de la meva pròpia cosmologia i de la cosmologia dels altres. Precisament, tots els que esteu estudiant astrologia, els que esteu acabant, segurament ja ho sabeu, els que esteu començant, descobrireu que és un gran treball personal sobre què vol dir la vida, què vol dir el món, com em vull posar, com vull transitar-lo des d'on el vull transitar i com reinterpretem de cop i volta moltes coses, moltes relacions, molts aprenentatges, moltes interpretacions de la realitat, moltes accions dels pares, accions dels fills, moltíssima cosa. Hi ha tot un procés de reinterpretació de la nostra vida. Aleshores, penso que Júpiter té un paper molt important en aquest aspecte. Aquest m'encanta, i m'encanta aquesta imatge.
fe i optimisme. Júpiter és font d'optimisme, de positivisme i de fe en un mateix en la vida. Això no vol dir, és a dir, nosaltres no podem viure sempre des de Júpiter, ens passen coses complexes a la vida, tenim dols, ens passen moltíssimes coses a tots els nivells. Però hi ha una funció que és l'encarregada de posar-hi una energia necessària perquè jo no em perdi només dins això, perquè hi hagi una part de mi que s'alimenti poquet a poquet d'aquesta energia de fe i optimisme necessària per seguir visquent malgrat el que em passi. Aleshores, Júpiter no promet res. Està, nodrint-nos d'una energia que és necessària en molts moments de la vida, que a vegades no podem acceptar, però que a poc, amb consciència, podem anar permeabilitzant-nos, i és aquesta fe i optimisme. Què augmenta l'energia positiva de les nostres vides? Jo aquí he buscat 4 coses, o 5 que em semblen que les augmenten. Una és agrair. Agrair genera una energia positiva fantàstica dins l'organisme. Està agraït a la vida, està agraït a Gaia, als amics, a la família, a la feina, a la salut, a la gent meravellosa que ens envolta, a la natura, als animals que ens alimenten. Hi ha una tradició que s'ha perdut, que la trobo preciosa, que és beneir el menjar, beneir el dinar, beneir els àpats. Tenia una connotació molt religiosa, per això s'ha perdut. Però quan beneïm el menjar estem donant les gràcies al sol per insuflar de vida a la terra. Estem donant gràcies als vegetals i als animals que han crescut i que ens estan ajudant a viure, ens estan alimentant, a totes les persones que han col·laborat en aquell procés i a les persones que han cuinat aquell menjar. Aleshores, aquí estem connectant-nos amb la vida i agraint. Tot això genera una energia positiva meravellosa. Tot el que ens permet viure, agrair el créixer, agrair el desenvolupar-nos, agrair estar vius, a tothom que ens estima i ens acompanya, també a tothom que ens presenta reptes i que ens permet aprendre, estar agraït. Això genera una energia positiva, fantàstica i fe en la vida. Sentir un altre punt, sentir entusiasme i estimar tot el que fem. Això genera una energia de generació, de visió, d'obertura, que desperta els recursos per afrontar els reptes, que puja l'autoestima, que a més ens converteix en una energia inspiradora i contagia en els altres. Sentir entusiasme i estimar allò que fem és contagiós, és fantàstic. I ens puja l'energia a nosaltres i ens la puja als altres. Vaig fer una descoberta fa molt de temps, perquè hi ha coses que quan tu en dones et quedes sense, però hi ha coses que quan tu dones en tens més. Quan tu dones més amor, tens més amor. Quan dones més alegria, ets més alegre. I quan dones més entusiasme i agraeixes més entusiasme generes i més agraït estàs. Aleshores, el fet de sentir entusiasme és una cosa que s'autogenera internament i que contagia en els altres. I penso que també, a vegades no som conscients de l'agrair o de generar o viure des d'aquest entusiasme. I penso que també aquí hem de dir un et veig. Hem de decidir què volem, evidentment, tothom decideix el que vol, però hem de decidir un et veig, vull que estiguis aquí, vull sentir-te present a la meva vida i a partir d'ara començaré a recordar-me una mica més de tu. Si fa falta em faig un pòster i me'l penjo per recordar-me. Un altre punt important, humilitat per aprendre de tot i de tothom. Ja que la font de saviesa és estar obert a tot. Tot en aquest món ens ensenya. De tot podem aprendre coses. A vegades són invisibles als nostres ulls perquè creiem que ja ho sabem o creiem que ho dominem tot. Hauríem de ser més humils, hauríem d'estar més oberts i saber que de qualsevol petita cosa podem aprendre. L'aprenentatge depèn de la nostra consciència, de la nostra voluntat i del nostre amor, per obrir-nos a alguna cosa que és desconegut. I tot té coses meravelloses per ensenyar-nos. Poder també estar una mica buits per omplir-nos d'aquestes meravelles que no esperàvem o que no imaginàvem. Podem mirar més enllà de les nostres creences i dels nostres prejudicis. Un altre punt que penso que té un fe i optimisme. Desplegar aquest entusiasme i motivació amb empatia i sensibilitat cap als altres. És a dir, pot ser que aquesta visió de Júpiter és una visió molt personal, que genera com una interpretació, però que jo la puc viure des d'un lloc de compartir, de respecte, cap als altres, que no sigui un camí unilateral, sinó que sigui un camí compartit, ple d'idees i de conceptes amb els quals jo m'inspiro dels altres i els altres siguin, i jo pugui ser font d'inspiració, de sentiments, d'emocions, de sentiments optimistes,
positius, motivadors, que són sempre sanadors i que creen un món per compartir meravellós. I finalment, per què no, una mica de sentit de l'humor i celebrar la vida. Perquè moltes vegades ens oblidem de celebrar la vida. I és absolutament meravellós poder celebrar la vida. Seguim. Saviesa. Aquesta imatge també m'agrada molt, perquè és com aquests arbres que creixen i s'uneixen i es junten i entre ells creen un escenari. Júpiter, com a funció de la psique, que ens convida sempre a anar més enllà, a créixer, a explorar, a descobrir i aprendre les lleis que regeixen la vida, per comprendre-les profundament, per implementar-les en el nostre codi personal i social. Podria ser aquest coneixement superior que neix d'aquesta comprensió última, i que seria interessant que no fos únic, unilateral, aïllat, sinó que participés en la creació d'una cosa més global, més íntegra, més ric. Per això Júpiter és un dels planetes socials, perquè ens ajuda a crear, ens podria ajudar a crear un món íntegre, ric, participatiu, divers i respectuós. Generositat. Estem encara en la brúixola, estem aquí explorant aquestes reflexions de brúixola. He descobert, preparant aquesta xerrada, que generositat i generació tenen la mateixa arrel, que jo no hi havia caigut mai. La generositat és, diguem que és un atribut que molt vinculat a Júpiter. Júpiter actua a la nostra psique com un gran generador, activador, però no només cap a un mateix, sinó també cap a un fora. Llavors, aquesta generació es pot convertir en generositat, però no és una generositat d'almoina, sinó una generositat generadora. És a dir, per tal que el que es promogui i es comparteixi sigui la prosperitat i la motivació per créixer i comprendre, i s'encomani i s'expandeixi. Aquest és un dels grans papers dels mestres. Un gran mestre és aquell que generosament vol que els seus alumnes siguin millors que ell, que no els fa dependents, sinó que generosament els ajuda a ser generadors de la seva pròpia vida, amb esperit, amb motivació, amb sentit, amb integritat. Estem parlant d'una generositat que fa que l'altre es converteixi en generador de la seva pròpia vida, del seu propi impuls vital, de la seva pròpia cerca personal. Llavors, penso que aquesta és una reflexió important, perquè a vegades confonem la generositat amb donar. I no és tant donar com connectar-se amb alguna cosa que va més enllà, de compartir alguna cosa que fa que l'altre no depengui de tu, sinó que l'altre pugui generar els seus propis recursos i senti que és suficientment empoderat, potent i amb els recursos necessaris per desplegar el seu camí de procés personal. Això també és confiar en l'altre. Ser generós també és confiar en l'altre, en que l'altre té tot el que necessita per transitar endavant. Prosperitat. No tota l'abundància és prosperitat. Ja ho hem vist amb les estratègies desadaptatives, desharmòniques. A vegades l'accés pot comportar autodestrucció, banalització, desvalorització, malversació, inflació, i cal saber diferenciar entre abundància i prosperitat. Jo m'inclino per la prosperitat, en quant a Júpiter, ens aporta un bon desenvolupament, un bon creixement, una bona realització personal, una bona consciència personal, però amb equilibri i respecte cap a nosaltres i cap a l'entorn. I amb el que des d'un lloc de significació i de perspectiva sento que en aquest moment és important per mi. Com col·locar-ho en la mesura adequada, en el moment adequat, entendre en quin moment estic i què és en aquest moment el que és pròsper per mi. I finalment, integritat. Ser franc, ser sincer i ser íntegre amb nosaltres. Reconèixer les coses, reconèixer les emocions, reconèixer les estratègies disharmòniques, reconèixer les coses bones i les coses que no ens agraden de nosaltres, perquè les que no ens agraden de nosaltres estan allà per poder ser reconvertides, poder ser sanades. Hi ha alguna cosa al sota d'aquestes coses que el que vol ser és ser portat a la llum, ser transformat, ser recuperat. Aleshores, és un principi que ens hauria d'acompanyar sempre.
I sentir integritat ens fa sentir realment molt bé. Ens dona seguretat, ens dona autoestima, ens puja l'autoestima i ens fa sentir empoderats també, ens fa sentir que som allà on volem ser. Fins aquí tanquem aquest primer apartat, que seria una mica aquest full de ruta, aquest mapa i aquesta brúixola per anar una miqueta insuflant la nostra vida d'aquest et veig Júpiter. I aquí m'ha semblat interessant fer com una petita, això és com una altra cosa, fer com una petita reflexió sobre Júpiter amb altres planetes, perquè a vegades hi ha planetes amb els quals entenem que comparteixen coses però que els confonem una mica. I penso que aquí m'ha semblat interessant plasmar una miqueta quines són aquestes diferències, quines són aquestes col·laboracions i una mica com es poden unir, com si diguéssim. Una d'elles és Mercuri i Júpiter. Aquí tenim una expressió de Mercuri, amb tot el coneixement dels llibres, i aquí tenim una expressió de Júpiter. Aquí hi ha el coneixement i aquí hi ha la comprensió d'aquest coneixement. Mercuri, entre moltes altres coses, és la funció de la psique que ens ajuda a focalitzar-nos en el coneixement, en la comunicació, en el llenguatge, en la lògica, en la concreció, els mitjans, la diversitat, l'anàlisi i el moment present. Aprendre i desenvolupar habilitats i processos cognitius. Júpiter, en canvi, ens ajuda a enfocar-nos en la comprensió, en la visió, en l'abstracció, en els objectius, en la unitat, en el futur. Mercuri ens permet conèixer i aplicar en el concret, mentre que Júpiter ens permet comprendre i aplicar el coneixement a un nivell més abstracte. Un exemple molt senzill seria, a través d'una funció de la psique Mercuri, jo aprenc a sumar. Amb Júpiter jo descobreixo per què serveix la suma, quines implicacions em porta saber sumar i fins on em pot portar saber sumar. Ideal per poder combinar tots dos, barreges de Mercuri i Júpiter, que podrien ser saviesa pràctica, present en visió, comunicació en significat, finalitat del coneixement, estudiar per a créixer, coherència ètica entre mitjans i objectius, raonament inspirat. Serien maneres de col·laborar d'aquestes dues energies, d'aquestes dues funcions de la psique. Una altra parella que he trobat interessant estudiar és Saturn i Júpiter. I veiem també una imatge molt saturnina, realitat, construcció, i una imatge més jupiteriana, una direcció, una visió. Aquí Saturn, la nostra funció de la psique, Saturn ens ajuda a construir, a manifestar de manera coherent, estable i amb objectius dins la realitat present. En canvi, Júpiter ens aporta una visió, un objectiu que li dona significació vital o existencial, ètica, ideològica, o fins i tot filosòfica, si diguéssim. Ambdós ens conviden a equilibrar les visions d'infinites possibilitats de Júpiter amb la coherència i la certesa del que és possible de Saturn. Aquí podríem fer barreges també. Optimisme i exploració de Júpiter amb prudència i experiència de Saturn. O objectius de Saturn que tinguin un significat o que estiguin vinculats al nostre codi ètic. O determinació i responsabilitat de Saturn amb una visió, amb obertura de Júpiter. O generació de noves oportunitats, Júpiter amb constància, amb responsabilitat de Saturn. Una altra parella que també trobo interessant és Júpiter i Urà. Aquí estem parlant d'un àmbit de metafísica amb un àmbit de canvi de paradigma. Aquí encara estem dins un entorn, diguem, de marc limitat. Aquí ja se'ns desborda, se'ns obre el canvi de paradigma. Aquí les dues són funcions de la psique que treballen per renovar-nos i per obrir-nos a noves experiències. Júpiter ho fa des d'un lloc filosòfic o metafísic, però dins d'un mateix paradigma de creences o dins d'un marc col·lectiu ètic, pedagògic, ideològic, o cultural, o social, o filosòfic, que el que fa és reforçar-lo, o revisar-lo, o ampliar-lo, o compartir-lo, o adaptar-lo. Però el que està és generant un bon marc de funcionament en aquest sentit ideològic, filosòfic, el que sigui, perquè funcioni bé. En canvi, Urà ens permet renovar el paradigma per anar molt més enllà de qualsevol convenció ètica prèvia
i creant un marc col·lectiu diferent. I la seva funció és renovar el marc i fer una revolució ja fora del marc, que se'ns està canviant el marc. Aleshores, també, a vegades ens costa veure la diferència entre Júpiter i Urà, i aquí penso que ho explorem des d'aquest punt de vista, ens ajuda a entendre millor des d'on s'està obrint Júpiter, des d'on s'està obrint Urà. Urà i Júpiter com a funcions de la nostra psique sempre, i som nosaltres com a individus els que expressem aquestes funcions, ells no existeixen per si sols. Som nosaltres com a individus que expressem aquestes funcions dins la nostra vida. A vegades el mateix parlar fa que ens pensem que ells siguin protagonistes dins nostre. No, són funcions de la psique que nosaltres actuem des de la nostra vida. Però n'hem de ser conscients, el que passa que sovint amb el parlar a vegades se'ns escapa això, però siguem conscients que som nosaltres com a individus que expressem aquestes funcions per desenvolupar-nos. I un darrer seria Júpiter i Neptú. M'està parlant d'aquesta consciència de Júpiter o d'aquesta consciència ja transcendent de Neptú. Aquí els dos ens ajuden a treballar cap a un nivell superior de consciència, cercant un ideal superior, cercant un sentit a la vida, inspirant-nos, connectant-nos amb la fe i cercant unitat. Júpiter ho fa des d'aquest enfocament més metafísic, més filosòfic, més fins i tot religiós dins aquest marc religiós. Neptú potser ho fa des d'un punt de vista més espiritual, més místic, més subtil, amb connexió cap a una connexió, cap a una consciència més universal que transcendeix la realitat tangible, el nostre dia a dia, les nostres coses, tot allò que toquem, tot allò que som real, transcendeix la realitat en la qual vivim. Júpiter desperta a nosaltres un impuls que és expansiu, que és generador, que és expressiu, mentre que Neptú segurament una tendència a mirar i sentir endins, cap a nivells de consciència més subtils o emocionals, connectats amb aquesta consciència que és més àmplia. Ambdós correm un perill, amb aquests dos hem d'anar en compte, perquè ens poden portar a situacions molt idealitzades i, per tant, enganyoses o irreals. I finalment ja entrem dins l'última part d'aquesta xerrada, que seria quan s'activa Júpiter. Perquè, hosti, és que és xulo, aquest Júpiter és molt xulo, però quan s'activa? Perquè jo no sempre el sento actiu, no? Anem a veure quan s'activa. De fet, s'activa de moltes maneres diferents. Aquí he explicat les dues més, penso, més interessants. Tenim un Júpiter natal a la nostra carta, que està en un signe, que està en una casa, que regeix unes cases i que té uns aspectes. El tenim allà, forma part de la nostra funció de la psique. És una part de nosaltres a través de la qual nosaltres podem generar tot això que hem parlat fins ara. Hi ha alguns de nosaltres que el tenim més actiu, de nosaltres que els tenim més inactiu, alguns de nosaltres que s'expressen d'una manera determinada, alguns altres d'una altra manera, alguns més bloquejats, alguns més expansius. Tots tenim un Júpiter diferent, però hi és. I la seva intenció arquetípica és aquesta, la que hem explicat fins ara, la mateixa per tots. Expressi com s'expressi, faci-ho difícil com puguem connectar amb ell, però té una intenció arquetípica positiva i tots en nosaltres hi ha aquesta funció de la psique. I després, principalment, s'activa per trànsit. El trànsit, pels que sabeu poc d'astrologia, com ho explicaria, és com si la nostra carta natal, és a dir, la nostra manera de funcionar, el que defineix una mica el nostre funcionament quotidià a tots els nivells, emocional, físic, mental, psicològic, de relacions, de tot això, de tant en tant, diguem que alguns d'aquests aspectes se'ns activen. Júpiter es presenta allà, toca la porta i activa i convida en aquell aspecte de la meva vida, el desperta i el convida, com si diguéssim, a viure aquesta energia, a contagiar-se d'aquesta energia, a experimentar aquesta energia de Júpiter. Aleshores, diguem que pels que esteu en un nivell més avançat d'astrologia, aquest Júpiter en trànsit, quan transita per la nostra carta natal, desperta els planetes, els activa les cases a través de les quals va passant i toca els planetes, els convida, els imbueix aquesta energia, els convida a participar, a aprendre,
a veure la seva energia, perquè ells, en les seves pròpies experiències, puguin sentir aquestes ganes d'explorar, de créixer, de dotar de significat, d'entendre, de descobrir coses noves dins els seus rols habituals. Aleshores, si ens centrem ja en aquest Júpiter en trànsit, que seria com quan, de cop i volta, un aspecte de la meva vida té ganes d'obrir-se, no? Diguem que ens el podem mirar des de dos punts de vista, no? Pot ser que senzillament sigui un moment de generar un moment de creixement i expansió personal. Aquell aspecte meu, de cop i volta, aquí podríem parlar d'un planeta, podríem parlar d'una casa, podríem parlar d'un aspecte. En aquell moment sent la crida jupiteriana, o sent una invitació jupiteriana, i genera un moment de creixement i expansió personal. Allà vol créixer, vol sortir l'exploració, vol sortir l'aventura. El moment més important, o diguem que el punt més important d'aquesta crida seria quan és l'inici del cicle, quan és un naixement, el que en astrologia diem una conjunció. Quan Júpiter entra en conjunció, es posa en conjunció, o es torna conjunt a un planeta o entra a una casa. Aquí, en aquest moment, a vegades es produeix ja una revolució en el sentit jupiterià, una obertura en aquell aspecte de la meva vida. A vegades esperem molt d'aquell moment, i aquell moment senzillament no és tan espectacular. Per què? Perquè allà s'està plantant una llavor que germinarà i més endavant creixerà. Per tant, amb Júpiter moltes vegades és important ser conscient que som generadors de les oportunitats. I aquestes oportunitats més endavant s'obriran, es manifestaran, però hi ha una qualitat conscient d'activació, de generació, de consciència de generació. Aleshores, és important sentir que tot això es anirà desplegant. A vegades contem aquestes llavors i aquestes llavors apareixen. Són el resultat d'una cosa que hem plantat, que hem expandit, que hem anat a la descoberta. És a dir, a vegades jo faig un viatge i és quan torno del viatge, al cap d'un mes o al cap de mig any, que jo de cop i volta me n'adono que he après. Me n'adono que he implementat coses noves del viatge, que sense adonar-me'n estic fent coses diferents, perquè en aquell viatge que jo vaig fer vaig descobrir coses que potser no és conscient, però que després més endavant es manifestaran i seran reals a la meva vida. Llavors, amb Júpiter també a vegades ens passa això. I una altra funció important de la nostra funció Júpiter és que poden acompanyar un moment de repte, dificultat o crisi personal. A vegades, quan transitem per moments difícils, per moments de crisi i reptes personals, per moments de dol, per moments d'incertesa, per moments de confusió, per moments de terror, per moments de depressió, per moments de no saber què hem de fer o com sortir d'allà on estem. Ostres, doncs és interessant de mirar, anar a rescatar una mica d'aquest Júpiter, perquè no ens resoldrà el problema, evidentment, però estarà col·laborant, estarà dient-nos no perdis l'esperança, busca, segueix, és a dir, és com si una part de nosaltres estigués treballant dins aquest moviment emocional complex, difícil, on potser hem de treballar moltes coses personals, però hi ha una part de nosaltres, hi ha una petita funció de la psique nostra, Júpiter, que està allà insuflant-nos aquesta energia d'esperança, d'empenta per obrir-nos cap a canviar les coses, cap a horitzons nous, cap a buscar noves sortides, cap a sentir que estem volent que tot això que ens està passant segurament té una intenció positiva. Potser ens dona capacitat per entendre una miqueta més enllà què és el que s'està movent aquí, o quina energia hi puc posar, o quina creença he de canviar, o senzillament una mica d'ànim per no defallir. És com si hi hagués una petita injecció jupiteriana que ens pot estar ajudant a tirar endavant. I aquesta injecció moltes vegades el que fa és dotar de significat allò que ens està passant. És a dir, ajudar-nos a adonar-nos què és, per què estem transitant per aquí, per a què estem transitant per aquí, quin és el motiu d'aquest trànsit, quina és la intenció positiva o què està volent emergir d'aquí. Segurament aquest Júpiter en trànsit, potser
no el tenim actiu en aquell moment que estem passant per aquest problema o que estem passant per aquest moment de dificultat. O potser el tenim actiu i està activant certs planetes de la nostra carta. Imagineu-vos que jo tinc un problema, jo què sé, de relacions, estic passant per un problema complicat de relacions, no? I en canvi tinc un trànsit, perquè m'estan passant, és a dir, a nivell més astrològic, perquè tinc un trànsit complex a la casa 7, o tinc un trànsit complex sobre el regent de la casa 7, no? Però tinc un Júpiter que m'està fent, jo què sé, la conjunció a un altre planeta, per exemple, a la Lluna. I la Lluna no té res a veure amb aquesta relació, amb tot aquest àmbit de parella. Però aquí, la Lluna en aquest moment és la receptora de l'energia de Júpiter. I potser des d'allà absorbir aquesta energia de Júpiter, des de com jo gestiono les emocions, com jo m'encaro, com jo tinc cura de mi, com jo em materno, com jo em relaciono amb les dones de la meva família, amb les meves amigues, com jo, a la millor, permetent que aquí es permeabilitzi aquesta energia de Júpiter a través de l'aspecte de la cicle de la meva lluna, puc ajudar-me, en aquest moment és un moment d'entrada d'energia jupiteriana, a la millor per entendre, per acompanyar aquest altre cicle, perquè no són cicles separats, no són processos separats. Nosaltres ho estudiem separadament, però som un tot. I tot està sumant, i tot funciona alhora, i tot té un sentit que es produeix sincrònicament i simultàniament per algun motiu especial, que és el nostre desenvolupament, el nostre constructe personal. Aleshores, i sobretot, hi ha un moment especial també de Júpiter, que és quan tanquem aquesta crisi, que al cap d'un temps Júpiter ens ajuda a dotar de significat just allò que ha passat, entendre-ho i segurament allà incorporar també alguna creença o incorporar alguna nova cosa dins el nostre codi ètic, dins el nostre codi de creences o dins el nostre codi filosòfic o personal. I aquí ja acabem amb aquesta bateria de guia, com si diguéssim, amb aquesta imatge. Aquesta imatge m'encanta també perquè és com és aquest moment fosc, de bosc, però que està il·luminat per unes llumetes màgiques que ens diuen que no perdem l'esperança. És com que recordem que malgrat el malament que ho estem passant, ja no parla de nosaltres, que és aquesta funció de la psique Júpiter que està allà vetllant per nosaltres i que si el veiem és possible que des d'allà, en algun moment determinat, potser quan estem molt malament no, però més endavant, quan ens puguem sortir del moment més complex i més dur, pugui il·luminar-nos. Llavors, en un moment de repte, dificultat o crisi personal, necessitarem fe i confiança. Hi ha una part de nosaltres que està allà, en consciència, per avançar, amb ganes d'aprendre i tenir a la mà aquest full de ruta i aquest mapa. També una guia per comprendre què està volent emergir. L'astrologia és una superbona guia. Hi ha moltes altres, perquè estem parlant d'astrologia. Ens pot ajudar a entendre què ens està passant, què vol emergir, què està despertant, què estem bloquejant, què vol ser acceptat, sanat, recuperat, revisat, canviat, portat a la llum, valorat, honorat, posat en primer terme. I sobretot revisar aquesta brúixola, perquè a vegades puc estar molt malament, però si em connecto amb la gratitud, l'estat intern canvia al 100%. Aleshores, també és en recordar-nos, tenir consciència d'aquestes coses. Dotar de significat, adonar-nos de què és el que està, estem veient com una mica en perspectiva què és el que s'està movent, i això ens dona més consciència sobre el procés. De vegades, quan jo entenc i comprenc, m'és fàcil transitar-ho. Molt més fàcil transitar-ho. Activar els recursos necessaris per encarar el repte que se'ns obre al davant. És a dir, si jo confio en que estic preparada per transitar tot allò que la vida em presenta, vol dir que tinc els recursos necessaris. Els convido, els veig, els porto, els invoco i els poso en acció, els treballo. Aquí també haurem d'anar en compte amb les creences que tinguem, perquè això sigui possible o no sigui possible. Connectar-nos a la fe, a la vida i a l'esperança. I si nosaltres no podem fer, tenim els amics, tenim els familiars, tenim llibres, tenim pel·lícules, tenim poemes, tenim cançons, tenim el sol que surt cada matí, tenim moltíssimes coses per recordar-nos que no ens desconnectem de la vida, de l'esperança i que celebrem la vida. I finalment, encara no, queda una altra. Viure tot això està generant consciència, per adquirir més consciència, en realitat. I aquesta sí que és l'última, que és que finalment seguir caminant per seguir creixent.
La vida és això, la vida és això. I res, que us convido a emborratxar-vos una mica de Júpiter, a banyar-nos, a nedar en les seves aigües, a despertar aquesta part que tots tenim a dins i que si la veiem en consciència segurament serà més present a les nostres vides. I si nosaltres ens oblidem, demanem als nostres amics, als nostres astròlegs, o qui sigui, als nostres mares, als nostres fills, que ens ho recordin, que per això vivim en un món de comunió, en un món global, un món on som tots aquí junts. Doncs res, espero haver despertat aquest esperit jupiterià, haver contribuït a despertar una mica aquest esperit jupiterià en tots nosaltres i moltíssimes gràcies per ser aquí avui. Doncs moltes gràcies i aquí tanco la xerrada.